Avui, els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Castell d'Estela de Mer dedicarem tota una sessió a la gravació del vídeo que volem presentar al Videomat 2014. Ara us explicarem com ho fem. El nostre vídeo intenta donar resposta a la pregunta de quan i com hauria de millorar la nostra visió per percebre amb total claredat cossos que vagin a una velocitat ràpida. Ens podeu explicar com respondrem a la nostra pregunta? Per respondre a la nostra pregunta hem de fer una sèrie d'experimentacions amb la càmera de fotos. Amb la càmera podem imitar una mica el que fa el nostre ull. Allà tenim en Joan i ara li tirarem fotografies intentant utilitzar diferents velocitats d'obturació, algunes semblant a l'ull i d'altres diferents, més ràpides, per intentar congelar en Joan. Joan, 10 quilòmetres! Ara! En Joan ha anat a 10 km per hora. Quina velocitat d'obturació ha posat? 100. Punta 100. Hola. Ens podeu explicar què esteu fent exactament amb la bici? Doncs en Joan passarà davant de la càmera a una velocitat determinada, com 10, 20, 30 km per hora, que ho calcularem amb el compte quilòmetres. Intentarem congelar la seva imatge al passar-hi per davant. I ara intentaré passar per 30 km per hora. Silenci! Gravem! Blau, escena 1, presa 4. Hola, nois. Quina és la feina del vostre equip? Nosaltres som els encarregats de gravar el que fan per poder fer el vídeo. I com és que heu triat aquest tema? Doncs perquè a la classe d'Educació Visual i Plàstica ja havíem treballat molt el tema de la fotografia i volíem posar en pràctica alguna que haguéssim fet i així experimentar el que hem après. No se sent gaire bé. Nois, més a la dreta! Nois, més a la dreta! Ah, nosaltres. Hola, noies, com ho teniu aquest grup? Molt bé, molt bé. Estem fent fotos. Bon dia. Ens podeu explicar què esteu fent aquí al magatzem de l'institut? Aquí estem fent fotografies estroboscòpiques per veure com l'ull capta moviment. Aquestes fotografies les fem entre 1 i 2 segons, amb un fons negre. Mentre capteu el moment de la persona, fem servir aquest flash. Tanqueu el llum. Va, Mariona. Mariona, cap a més a la dreta. Montse, com a professora, per què ens vas proposar participar en el Videomat? Bueno, primer, jo no soc professora de matemàtiques, sinó de visual i plàstica, i em va semblar molt interessant poder treballar aspectes de creació audiovisual a través de continguts d'altres matèries, en aquest cas de matemàtiques. I també em sembla molt interessant poder treballar les matemàtiques des d'un punt de vista de relacionar-les amb qüestions properes a l'entorn. I a part d'això, hi ha una cosa interessant, que al plantejar-nos una pregunta no sabem on anem, o sigui, no sabem què passarà, no sabem on acabarem, tampoc sabem exactament com serà el vídeo que farem. I també em sembla interessant, com que és un projecte que fan molts centres, que els alumnes, els meus alumnes en aquest cas, puguin veure doncs, el que fan alumnes d'altres centres. I això realment em sembla molt i molt interessant. Molt bé, moltes gràcies.